Bon dia a tothom. Bueno, primer de tot, donar les gràcies per assistir als que esteu aquí, als que esteu fora i ens esteu escoltant per streaming. I bueno, s'espera un matí, no?, de 4 hores, que serà una mica intensives, i el que farem, l'estructura del matí serà dividir-la en dos blocs, eh? Farem una, després us explicaré com ho dividirem, però pararem segurament a, no, segurament no, segur, a mig matí per fer un cafè ràpid, fer una coctelera i tornar-nos a llejar i venir aquí perquè quan puguem estar aquí puguem estar efectivament per lo que estem i que pugueu preguntar tots els dubtes que tingueu, d'acord? Sobretot això sí, dubtes que tingueu, aneu preguntant, si pel que sigui veiem que hi ha masses, doncs reconduïm i les fem al final, però si podem anar solventant preguntes sueltes, doncs això ho podem fer, d'acord? Aleshores, bueno, explicar-vos que el per què, no, d'aquesta sessió del dia d'avui. Doncs no és una sessió, sinó és un bloc de 4 sessions. Aquestes 4 sessions s'emmarquen dins de tot el que és l'entrada en vigor de la llei 31/2015. Realment es dibuixa un escenari en el qual necessitem transformar i digitalitzar tota la nostra organització. A partir d'aquí vam veure la necessitat, no, d'interpretar, fer una interpretació normativa d'aquesta llei, per això tenim aquí la Ruth Molina, que és la que ens farà tota aquesta interpretació més jurídica, però per altra banda necessitàvem també saber amb quines eines, quins recursos disponíem i de quina manera hem de fer aquest pas de la transformació digital. I per això estem aquí en aquest cas, doncs, tant la Mònica Sanz com jo, que farem la part més més funcional. Jo faré sobretot la presentació d'eines i la Mònica farà una representació amb accés directe a un tramitador genèric que tenim i farà una prova, doncs, més directa. Comentar-vos que d'aquestes 4 monogràfics o 4 sessions que tenim que s'emmarquen dintre d'aquestes jornades o d'aquest pack d'implementació de la IT31/2015, ja es va fer una sessió, que és la de l'accés del ciutadà a l'administració. Tenim el dia d'avui, la que estem fent és la d'expedient administratiu, i després es quedaran 2 més, ho dic perquè si ja aneu més guiats. La propera serà la identificació i la signatura electrònica, i una següent que serà de les comunicacions electròniques. I amb això acabaríem aquest bloc, no? Bueno, jo crec que només em queda presentar-nos, perquè nosaltres ja ens han dit el Josep Maria Nin que estem treballant a l'OPAE, a l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, però no tothom ens ubica i sabem on estem. Doncs nosaltres estem al departament, a data d'avui estem al Departament d'Administracions Públiques i Habitatge, demà no ho sabem, i dintre de la Secretaria d'Administració i Funció Pública hi ha una altra direcció, que és la Direcció General de Modernització i Innovació, i aquí està l'OPAE. L'OPAE està encarregada, o entre les seves funcions és la de l'impuls de l'administració electrònica o ara administració digital, que després us explicaré la diferència entre una cosa i l'altra. I no, jo no m'estem més, perquè la que ha de parlar ara és la Ruth Molina, que és la que es farà tota la seva presentació més a nivell jurídic, referent a l'expedient, i quan ella acabi farem la parada per anar a esmorzar. D'acord? Bon dia a tothom. Com ha comentat la Rosa, l'objectiu una mica d'aquestes sessions és donar aquesta doble vessant, explicar-los aquesta doble vessant de l'aplicació de la nova llei de procediment administratiu, sobretot des del punt de vista electrònic. Ja ho hem explicat en altres sessions, nosaltres centrem la nostra explicació en la part electrònica de la tramitació, que és el que nosaltres ens dediquem, no? L'OPAE, a traspassar aquests processos en paper a l'electrònic. Per tant, les explicacions que farem a nivell jurídic són posant el focus únicament en les parts del procediment administratiu que tenen a veure amb aquesta tramitació amb electrònic, que té especificitats pròpies i que divergeix en molts casos del que és la tramitació en paper. Sempre faig a les sessions una petita introducció, i em disculpareu els que ja heu sentit aquesta introducció, perquè la reiterem, pensem que és important,
aquestes sessions hem detectat doncs, que ve gent molt diferent i en aquest cas, per exemple, hi ha més de 500 persones noves que no van assistir a la primera sessió. Per tant, em disculpareu que faci aquesta petita introducció perquè trobo molt important emmarcar l'explicació amb aquest canvi legislatiu, amb aquesta reforma legislativa del procediment administratiu, tenint en compte el que hem comentat, aquests aspectes electrònics. El que explicarem avui doncs, serà la part de l'expedient administratiu. Què és un expedient administratiu? Segurament hi ha una part d'aquesta explicació que ja la coneixeu, tothom sabem que és un expedient administratiu, a nivell jurídic ja està prou definit, però en tot cas el que vull que conegueu és què és un expedient administratiu electrònic, que és el que venim aquí a explicar. No l'expedient administratiu, les seves característiques, etc., sinó què és un expedient administratiu electrònic. I el més important, com es tramita un expedient administratiu electrònic. En aquest sentit, no hi ha gaire normativa que reguli com s'ha de tramitar electrònicament, hi ha les normes tècniques que ara revisarem, però sí que completem aquesta part més de teoria jurídica amb l'explicació que farà després la Mònica Sanz, que veureu in situ com es tramita un expedient administratiu electrònic. És molt important, bueno, almenys a mi, quan jo treballava amb aspectes electrònics, que començàvem a fer servir doncs una signatura electrònica, feien convenis electrònics fa com 10 anys, sempre intentava imaginar-me com seria tramitant electrònic, perquè jo tenia un Word, el signava, el guardava, però més enllà intentava sempre conèixer quina eina de tramitació teníem per fer tot aquest procés d'expedient administratiu. Però bueno, ara ja tenim alguns tramitadors que ja ens donen resposta a aquesta pregunta, com ho fem, i llavors serà molt interessant veure un expedient, la tramitació d'un expedient administratiu electrònic en la sessió d'avui. Comencem doncs, amb aquesta petita explicació, que ja com us comento, ja l'hem explicat en diverses ocasions, però trobo que és molt important emmarcar-ho per saber quin és l'objectiu de la sessió d'avui. Com ja sabeu, la reforma del procediment administratiu ha tingut aquests dos grans eixos, que un seria la reforma del procediment, alguns aspectes de la reforma del procediment, i un segon eix molt important, que és aquesta aposta definitiva del legislador per a l'administració digital, per posar en marxa definitivament l'administració digital. Molt important, fins ara teníem un règim jurídic, com hem dit, en paper, és la 3092, el nostre règim jurídic de fer expedients administratius en paper, com tramitàvem, terminis, tot el règim jurídic específicament de la tramitació en paper a través de la 3092. També teníem una altra norma de procediment administratiu, que és la llei 11/2007, d'accés electrònic als ciutadans, que va ser una llei molt novedosa a Europa. Realment, com a norma de procediment administratiu, va ser molt novedosa, sobretot pels tempos. Realment, a cap estat de la Unió Europea estava tan regulat i s'havia creat tant de règim jurídic per la tramitació electrònica. Realment, evidentment, era novedosa perquè no es va arribar a aplicar gairebé mai. Es va aplicar molt poc aquest règim jurídic. Per tant, hem de dir que la llei 11/2007 establia el procediment administratiu, les normes de joc del procediment administratiu quan el tràmit era electrònic. També, al llarg d'aquests anys, s'ha anat treballant a nivell europeu amb recomanacions, amb agendes digitals per posar en comú aquest impuls que havien de tenir les administracions cap a l'administració electrònica, cap a la digitalització de les nostres administracions, i molt important l'aprovació del REI des del Reglament Europeu d'Identificació i Signatura Electrònica, que a nivell europeu estableix quina forma d'assignar, quines són els paràmetres, els requisits de signatura i d'identificació electrònica que han de tenir tots els estats membres perquè una signatura sigui vàlida a qualsevol estat membre. Amb tot això, doncs, sabeu que es fa aquest canvi legislatiu, es deroga la 3092, i entren en vigor la llei 39 pel que fa a les relacions a Dextra i la llei 40 pel que fa al règim jurídic de les administracions públiques i les seves relacions, per tant, a dintre de les administracions públiques. I es crea un únic règim jurídic de procediment administratiu. Jo sempre ho explico, que una de les consideracions que hi havia a l'avantprojecte era doncs, precisament aquesta unificació de règims jurídics. Teníem una norma de procediment administratiu, la 11/2007, que havia estat de nul·la aplicació, bueno, o de mínima aplicació, perquè realment els tràmits electrònics no havien estat tants,
Però el legislador ha volgut unificar aquest procediment administratiu en un d'únic procediment, amb un únic règim jurídic que, com heu vist i com ja sabeu, és eminentment de naturalesa electrònica. Per tant, ja no tenim dues normes de procediment, en tenim una de sola. Pel que fa al marc normatiu, important centrar com tenim la nostra legislació adaptada a hores d'ara a aquest procediment administratiu electrònic, aquesta reforma que tenim en marxa. Tenim la llei 26, que ja incorporava bona part dels drets i de les obligacions establertes a la llei 11/2007, entre elles el dret a triar el canal electrònic del ciutadà, aquest dret fonamental a la llei 11, la preferència en l'ús dels mitjans electrònics per part de totes les administracions públiques i, sobretot, aquest dret a no aportar dades i documents que els interessats tinguessin en els nostres expedients. Per tant, són drets que ja es van aprovar l'any 2007 a través de la llei 11, però que, en tot cas, la llei de procediment administratiu catalana ha incorporat també com a part del nostre règim jurídic. Tenim també aprovada la llei 29/2010, que és la llei que estableix el model català d'administració electrònica i on s'estableixen els actors principals, els eixos principals per aquest model, per posar en marxa aquest model català propi. També tenim molt important a nivell de l'administració de la Generalitat el decret 56/2009, que és un decret que pretén impulsar aquesta transformació digital de l'administració i estableix el nostre règim jurídic propi a la Generalitat de Catalunya per a les tramitacions i els serveis electrònics. Crea també mesures d'ordenació, d'impuls i de desenvolupament i sobretot reforça aquesta garantia que hem de donar al ciutadà perquè es pugui comunicar amb nosaltres a través dels mitjans electrònics. I molt important, el decret 56 estableix la necessitat d'aprovar 4 protocols per posar en marxa qualsevol servei electrònic. Són els eixos principals d'un tràmit o d'un servei electrònic. El protocol d'interoperabilitat, el de gestió de documents electrònics i arxiu, molt important aquest protocol, i protocol d'identificació i de signatura electrònica. Tenim un últim protocol que encara no s'ha aprovat, que és el protocol de serveis i tràmits, que estan pendent d'elaboració i d'aprovació, però aquests 4 protocols pretenen que qualsevol servei o tràmit a l'administració de la Generalitat es porti a terme, es posi en funcionament de la mateixa manera, amb els mateixos drets, les mateixes garanties i la mateixa estructura tècnica i jurídica. Per tant, molt important a l'hora de posar en marxa qualsevol servei l'observança d'aquests 4 protocols. Bé, 3, perquè ja hem dit que un encara està pendent d'aprovació. I una petita reflexió sobre la lectura o l'adaptació de la nostra norma i dels nostres processos a la llei de procediment administratiu. Com ja sabeu, és una norma de procediment administratiu, és una llei bàsica de procediment administratiu, per tant, hem fet tots aquesta lectura jurídica des del punt de vista, vosaltres com a instructors o com a components de les assessories jurídiques i com a aplicadors en bona part d'aquesta norma, hem fet aquesta lectura jurídica, doctrina, s'ha fet moltíssima formació sobre la reforma del sancionador, sobre la reforma del procediment de disposicions d'aprovació de disposicions normatives, s'ha fet molta formació en aquest aspecte. Però té un altre vessant molt important aquesta reforma i és la seva vessant tecnològica. El fet d'electronificar els nostres procediments administratius ha fet que necessitem, requerim d'una informació molt valuosa, que és la informació dels tecnòlegs, és a dir, aquell coneixement que només els tecnòlegs tenen i que és necessari entendre, i que intentarem també transmetre en aquestes formacions, o intentem, que és necessari entendre precisament per poder entendre què és un expedient administratiu electrònic o què és un document administratiu. Requerim d'un coneixement tecnològic que hem d'incorporar amb aquesta lectura conjunta de la llei de procediment. També cal tenir molt en compte la visió de la gestió documental. Sempre insistim molt en aquest aspecte. Crear un servei, un tràmit, un expedient electrònic requereix haver fet, amb caràcter previ, una anàlisi exhaustiva documental. La gestió documental s'ha de portar a terme
en el mateix moment en què es crea aquest servei electrònic. Ja no val allò que sempre fem, del cap de 4 anys, quan hem acabat l'expedient administratiu i ha d'anar a l'arxiu, doncs ja no val fer aquella neteja i enviar-ho a l'arxiver perquè faci la seva gestió, sinó que hem de tenir preparat tot l'expedient en base a les normes de gestió documental que estan establertes. Per tant, molt important fer una lectura d'aquesta reforma amb aquestes tres visions ben conjuntades o ben alineades. L'entrada en vigor, ja sabeu, va entrar en vigor la llei de procediment administratiu el 2 d'octubre del 2016. Per tant, han entrat en vigor tots aquells drets que ara explicarem també en relació a l'expedient i que vam explicar pel que fa a l'accés del ciutadà a l'administració, drets i garanties, pel que fa als mitjans electrònics, a l'ús dels mitjans electrònics i a les comunicacions electròniques del ciutadà. Teòricament s'ha d'eliminar el paper, molt important. Avui veurem tots aquests aspectes de l'expedient administratiu, la major part d'ells ja han entrat en vigor. Per tant, des del 2 d'octubre, tot això que estem explicant avui, que comentarem avui, teòricament hauríem de tenir-ho ja com a mínim a sobre de la taula, tenint-ho en compte. Ja sabeu que no hi haurà una plena vigència d'aquesta norma fins al 2 d'octubre d'aquest any, ja queden 4 dies, com aquell qui diu, en el qual entraran en vigor tots aquells aspectes relatius al registre d'apoderament, al registre electrònic general únic, al registre d'habilitats, a l'arxiu electrònic únic o en aquest punt d'accés general. Doncs comencem amb l'expedient administratiu, entrem en matèria. I comencem analitzant una mica l'article 70. Aquest article 70 que defineix des del punt de vista de l'expedient, des del punt de vista més jurídic, el que és un expedient administratiu. I el primer que trobem és aquesta imposició del format electrònic de l'expedient. L'expedient electrònic ja no el defineix des del punt de vista documental únicament, l'agregació, sinó que a més afegeix la seva naturalesa electrònica. Per tant, per la validesa de l'expedient, cal entendre que és necessari que estigui en format electrònic. El contingut d'aquest expedient, ja sabeu què ha de contenir un expedient administratiu, aquells documents, actuacions que ens han de servir d'antecedents i de fonaments per a la resolució administrativa, i molt important, ha de constar sempre aquesta còpia certificada de la resolució. Per tant, contingut obligatori, tots els documents que ja sabem que ha d'incorporar un expedient administratiu, però també aquesta còpia certificada. Què és una còpia certificada? Ara parlarem del que són les còpies autèntiques, del que són les còpies electròniques, del que és un document electrònic, però cal dir que és una referència que ara per ara no té un marc en la nostra aplicació. L'administració de la Generalitat no ha fet mai còpies certificades. Fèiem certificats, fèiem compulses. Què és una còpia certificada? Segurament s'està referint més aviat a l'àmbit d'aplicació del dret local. Els ajuntaments sabeu que els secretaris certifiquen actes de govern i per tant entenem que aquesta referència, tot i que no té un encaix exacte amb la nostra administració, sí que és cert que pot tenir una referència en l'àmbit local, que seria el certificat que fa amb còpia electrònica, el certificat que fa un secretari de qualsevol acte en format de còpia electrònica. Ara veurem com es fa. Estableix també l'article 70 que quan sigui necessari remetre aquest expedient a un altre òrgan, caldrà fer-ho de conformitat amb l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, l'anomenat ENI, l'Esquema Nacional de Seguretat i les normes tècniques que desenvolupen aquest Esquema Nacional d'Interoperabilitat i de Seguretat. Molt important, i és la primera referència tecnològica que jo sempre explico, quan ho vaig llegir vaig pensar, i ara com envio jo un expedient? Com puc entendre, com a jurista, que tinc que enviar-li un expedient a un jutjat i com puc saber si l'estic emetent correctament o tinc alguna errada que m'impedeixi que tingui validesa aquesta remissió electrònica? Bé, tot això, com us deia, cal veure-ho amb els tecnòlegs. Els tecnòlegs faran aquesta lectura, sobretot, ara us explicaré què és l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, què diu la norma tècnica sobre l'expedient administratiu, però és molt important que aquesta lectura, evidentment, no l'hem de fer els juristes, l'hem de fer, hem d'entendre-ho, evidentment hem de conèixer-ho, però cal que els tecnòlegs ens donin les eines que donin compliment en aquests esquemes nacionals d'interoperabilitat i de seguretat.
diu que perquè puguem fer aquesta remissió, a més, l'expedient s'ha d'enviar complert, foliat, autenticat i indexat. No? Fins ara, quan enviàvem al jutjat, dèiem, ostres, no? Fem un índex, fem el foliem, no? Uno por uno, amb aquells segells que teníem que anaven corrents, no? Fins a 200.000, i llavors fèiem el nostre índex, referenciàvem els documents un per un, i fèiem una còpia compulsada, l'enviàvem al jutjat. Tot això té un traspàs a nivell electrònic. Tot això que fèiem en paper ho hem de fer en electrònic. I com hem dit, el farem en electrònic a través de les nostres eines de tramitació electrònica. Per tant, no us espanteu amb aquests tecnicismes. Les eines ens han de fer aquesta tasca. Però heu de tenir en compte que la remissió d'aquest expedient ha d'estar de conformitat amb totes aquestes consideracions. Molt important, ha de contenir un índex. L'expedient administratiu ha de contenir un índex. Que ha d'estar autenticat. L'índex ha d'estar autenticat de manera que garanteix aquesta integritat i immutabilitat de l'expedient administratiu generat. L'autenticació vindria a ser com un segell que encripta tot l'expedient administratiu, que el bloqueja perquè sigui inalterable, perquè ningú pugui alterar aquell expedient administratiu en format electrònic. Hi ha una errada en la presentació que vaig passar, perquè posava inadmissió i no, s'admet que un document electrònic formi part de diferents expedients, molt important. I per definició també cal veure què s'exclou de l'expedient administratiu. Ja hem vist que el defineix, no?, que ha de contenir, però a més la llei completa aquesta definició de contingut de l'expedient administratiu amb l'exclusió. Diu que no ha de formar part. Això ja sabeu que a nivell de doctrina ha tingut bastant rebombori, no?, perquè definir que no ha de formar part fins ara era algo que feia l'instructor, no?, l'instructor, el responsable, el gestor d'aquell expedient, doncs incorporaven a l'expedient administratiu. Aquesta part no està. És que veig que d'allò no està. Vale? Tornaré a passar perquè la tingueu. Hi ha algunes pàgines que les he anat incorporant mentre feia revisió d'això i m'ha semblat interessant. Trobareu que hi ha algunes, no n'hi ha moltes, però sí que efectivament aquesta no hi és. Bàsicament el que us volia explicar és que fins ara, com dèiem, que era l'instructor qui deia això de formar part, això no de formar part, sempre que, evidentment, amb aquest marc general de que ha de, el que formi part de l'expedient ha de tenir un impacte en la resolució final, evidentment ha de tenir aquesta consideració, al final no hi havia un criteri tan clar. Cadascú ficava dintre de l'expedient el que li semblava interessant a efectes de la resolució del seu procediment. Però ara diu molt clarament que no formarà part de l'expedient, diu, la informació de caràcter auxiliar o de suport, i específicament estableix que no formarà part, per exemple, aquella informació continguda en aplicacions, en fitxers i en bases de dades informàtiques. Clar, aquí la primera reflexió que fem és que bona part de la informació que obtenim dels expedientats, de les persones interessades en els nostres expedients, la tenim a través de, per exemple, consultes a bases de dades, consultes interoperables que ens retornen evidències tecnològiques d'haver comprovat un DNI, d'haver comprovat, doncs, una dada concreta, un document concret. En el cas de que sigui necessari incorporar-ho, teòricament aquesta informació es considera de suport auxiliar, però en el moment en què nosaltres considerem que és rellevant per a la resolució de l'expedient, caldria fer un document administratiu on l'evidència s'aixequés com un document administratiu. Ja ho veurem com ho podríem arribar a fer. Però molt important aquesta consideració. Si jo consulto el meu DNI i la plataforma em retorna una informació determinada, si crec que és necessari incorporar-ho, haurà de ser en un altre format que no sigui l'XML que em retorna, per exemple. En forma de certificació de diligència del funcionari o bé de document administratiu. Tampoc formaran part, com ja sabeu, novetat, ni les notes, els esborranys, opinions, resums o comunicacions que s'hagin instruït. Tampoc els informes interns, diu la llei, dels òrgans o de les entitats administratives i aquells judicis de valors emesos per les administracions
llevat que es tracti d'informes, com sabem, preceptius o facultatius. I ara veurem què és un expedient administratiu electrònic. Ja hem explicat el contingut una mica jurídic de l'expedient administratiu, com el defineix l'article 70, però ara anirem a veure la definició tècnica, no, que és molt important i a la qual ens remet directament la llei. Hem dit, la llei ens diu que l'expedient administratiu ha d'estar constituït de conformitat amb una norma tècnica. Veiem què diu la norma tècnica. Pues defineix l'expedient administratiu electrònic com aquell conjunt de documents electrònics, òbviament, corresponent a un procediment administratiu. Per tant, l'expedient administratiu electrònic, en coherència, només pot estar constituït per documents electrònics. Ara veurem també que és un document administratiu electrònic. Quins són els components d'aquest expedient administratiu electrònic? Diu la llei que ha d'estar composat per documents electrònics, com hem dit, per un índex electrònic, per una signatura d'aquest índex que està emesa per l'administració que actua i metadades de l'expedient electrònic. Novament, una referència tècnica per poder veure si el nostre expedient administratiu electrònic compliria amb aquests requeriments. On es regula? Com hem comentat, a l'esquema nacional d'interoperabilitat. Què és el que ha de contenir un expedient administratiu electrònic? Està amb aquesta norma tècnica. Reiterem, no cal que estudieu aquesta norma tècnica, però és molt interessant que tingueu una visió clara del que és un expedient administratiu electrònic. També cal una revisió de la norma tècnica del document electrònic, de l'expedient administratiu i de la digitalització de documents. Aquestes tres normes tècniques tenen molt impacte a l'hora de posar en marxa aquest servei o a l'hora de crear aquest expedient administratiu. Per tant, els expedients administratius que coneixem així com fins ara, no? En paper, classificats d'aquesta manera cadascú a la seva forma, és això. A nivell electrònic. Una imatge val més que mil paraules. Us puc explicar l'esquema nacional d'interoperabilitat per activa i per passiva, però vull que veieu la diferència entre el que nosaltres ara veiem i el que nosaltres hem de començar a veure amb els nostres back office, amb els nostres tramitadors. Això és un expedient. Com veureu, això són els documents electrònics amb els seus components, amb aquesta carpeta, amb aquest índex, les metadades de l'expedient i la signatura d'aquest índex que autentitza i tanca l'expedient perquè sigui immutable. D'acord? Li ha més o menys? Veure-ho. És que a mi em anava molt bé. Quan preparava la presentació pensava, bueno, si els hi explico, a vegades, per més que expliqui, t'has de fer la idea. Aquest és l'esquema de com és un expedient administratiu electrònic amb els seus components. I ara anem al document electrònic, molt important, és el core d'aquest expedient, és els nostres documents administratius. Una gran novetat és aquest article 26, sobretot la segona part de l'article 26, que ens diu que un document administratiu és vàlid quan ha estat emès per escrit i per mitjans electrònics. Molt important. Evidentment, com fins ara, sempre que la natura del propi acte necessiti i requereixi d'una forma més adequada. També diu, molt important, que seran vàlids aquests documents administratius quan siguin traslladats a tercers per mitjans electrònics. Molt important el que hem explicat, com hem de remetre aquest expedient o aquests documents. Quan l'acte administratiu, el document administratiu, forma part d'un expedient, aquest acte també ha de ser elaborat per escrit i per mitjans electrònics. Molt important. Això des del 2016, sempre ho diem, no? Preguntem a vegades quan tenim auditoris més petitets, preguntem, i qui ha fet un acte administratiu vàlid segons la llei, no? A data d'avui? Doncs, bueno, la resposta a vegades és 0, a vegades és 1 o 2. Però esperem que de mica en mica anem tots posant al dia aquests documents i anem tramitant més en electrònic. Afegeix l'article 26.2 aquests requisits de validesa. No només diu que ha de ser en format electrònic, sinó que ens diu que, a més, els requisits que ha de tenir aquest document electrònic seran que tingui una informació en suport electrònic i en format susceptible d'identificació i de tractament diferenciat, és a dir, que el propi document tingui vida pròpia, es pugui elaborar tenint independència de la resta de documents de l'expedient, que les dades permetin aquesta individualització, que hi hagi una referència temporal a l'emissió, quan s'ha emès aquest document electrònic, que tingui les metadades
obligatòries, segons la norma tècnica de documents electrònics, i les signatures electròniques que s'escaiguin, amb les grans, la novetat de que la llei ara ja excepciona signar els documents administratius que siguin merament informatius o que no formin part d'un expedient. Per tant, els documents administratius electrònics han de contenir tots aquests requisits perquè siguin vàlids. I ara anem a mirar què és un document administratiu electrònic. Més enllà del que estableix la llei, veureu que realment aquesta definició, que és de l'esquema nacional d'interoperabilitat i de la norma tècnica del document electrònic, té molt a veure amb la definició jurídica. De fet, bàsicament s'ha calcat una definició amb l'altra. Vull dir que la definició jurídica ve d'aquesta norma tècnica. Diu que el document electrònic és aquell que conté aquesta informació, que diu de qualsevol naturalesa, arxivada en suport electrònic, segons un format predeterminat i susceptible d'identificació i de tractament diferenciat. La norma tècnica, a més, estableix aquests components obligatoris que ha de tenir un document electrònic, que seria les metadades, la signatura, així com l'estructura i el format necessari per al seu intercanvi. I molt important aquest aspecte. Per què les metadades? Per què aquesta estructura i aquest format creat amb caràcter previ a través d'aquesta norma tècnica? Perquè sigui un document interoperable, perquè el contingut, les dades i la informació que conté aquest document sigui possible traspassar-ho en totes les administracions, sigui interoperable, ens puguem intercanviar aquesta informació amb aquest llenguatge informàtic. I veurem doncs la diferència entre aquest document administratiu que tenim a sobre de la taula ara mateix i, perquè ho tingueu visualment més clar, que és un document electrònic, no? El que dèiem, components, les dades, el contingut, identificació, estructura i les metadades que identifiquen el contingut, la identificació del propi document i l'estructura i el format. D'acord? Això és un document electrònic, segons l'esquema nacional d'interoperabilitat i la seva norma tècnica. Per tant, els nostres documents han de passar d'aquest format a aquest format. D'acord? Ara no m'atreveixo a preguntar si algú té algun document administratiu electrònic a sobre de la taula, segons aquesta estructura, però és cap aquí com cap a on hem d'anar. La nota interpretativa elaborada per la Secretaria General de Funció Pública el novembre de l'any 2016, penso. Ara no tinc la data, no recordo. Bueno, sabeu que hi ha la nota interpretativa que es va publicar a l'ATRI, s'ha publicat en diverses seus. Estableix, doncs, aquesta, afirma, no?, o reitera aquesta interpretació, evidentment, de que la imposició de la forma de l'acte administratiu, la llei de procediment administratiu, és electrònica. I analitza el possible vici o anul·labilitat de l'acte administratiu en paper i estableix que, efectivament, elaborar un acte administratiu en paper és un vici de procediment que pot afectar a la validesa de l'acte administratiu, en funció doncs, de la indefensió que el format d'aquest acte administratiu pugui causar en l'interessat. Per tant, diu que en caràcter general serà una irregularitat no invalidant, però cal tenir en compte que quan no tingui els requisits formals indispensables per assolir el fi o doni lloc a indefensió, podria ser anul·lable, fins i tot. Encara no tenim cap resolució judicial en la qual s'hagi doncs, interpretat aquestes consideracions. Evidentment, són consideracions que s'han fet en el si de la nostra administració, però no tenim encara la validació a nivell de jurisprudència d'aquestes afirmacions. Però, en principi, hem interpretat doncs, que seria, com diem, una irregularitat no invalidant fer actes administratius en paper, a excepció del que hem comentat, que doncs, pugui causar alguna mena d'indefensió a l'elaboració en un altre format. Pel que fa a la tramitació electrònica, comencem parlant de la tramitació electrònica de l'expedient administratiu i comencem parlant dels drets de les persones interessades en l'expedient administratiu. Reiterem
que sempre estem parlant dels drets de les persones interessades pel que fa als aspectes electrònics, de la tramitació electrònica. Important que l'expedient administratiu podrà accedir l'administrat, l'interessat en el seu expedient, a través, diu, del punt d'accés general. I això incorpora, a l'accés en aquest punt d'accés general electrònic, ha d'incorporar tant el dret d'accedir com el dret a obtenir còpies electròniques d'aquest expedient administratiu. Ja ho vam explicar, el que era el punt d'accés general, ja sé que hi ha molta gent que no estava a l'anterior sessió, però bueno, reiterem que és aquesta gran porta d'entrada en la que la legislació pretén que el ciutadà tingui com a única referència per accés en els seus tràmits i en els seus expedients. Una única porta d'entrada que seria aquest punt d'accés general. El ciutadà, en el si del seu procediment administratiu, ha de tenir dret sempre a fer ús dels mitjans electrònics per fer els pagaments de les obligacions de pagament. Té dret a no presentar els documents originals. Aquest és un tema que reiterem una darrere una altra sessió perquè és un tema que té molt impacte i molta importància a nivell de drets de les persones interessades. Té dret a no presentar documents originals, a excepció que una norma reguli l'obligatorietat de presentar aquests originals. I té dret a no presentar, reiterem, les dades i els documents que hagin elaborat o estiguin en poder d'altres administracions. Molt important el tema de l'aportació documental. Esquema de com accedirà el ciutadà al seu expedient. Com hem dit, l'expedient és electrònic, el tenim en uns back-office, en unes carpetes, no el tenim posat a sobre de la nostra taula, ja ens estem imaginant la Generalitat 2040 i ja ho tenim tot electronificat i ho tenim tot en electrònic. Com accedirà el ciutadà a aquest expedient? A través de l'ordinador de l'instructor? Com? Doncs la llei, ja ho hem dit, primer, dret a accedir a través d'aquest punt general d'accés o a la seu de cada administració. Cada seu electrònica de cada administració haurà de tenir a disposició el seu expedient visible en qualsevol moment, accessible, perdó, en qualsevol moment. En el nostre cas, ho estem resolent a través de la posada a disposició de la seu electrònica de la Generalitat. Tots els expedients que es tramiten en electrònic, gairebé tots, estan accessibles a través d'aquesta posada a disposició en seu. I també mitjançant la posada a disposició a través d'eines i plataformes de comunicació i de notificació. Quan posem a disposició una notificació electrònica a través de l'Enòtum, també estem facilitant l'accés i la còpia electrònica, el document, en el ciutadà. Per tant, una part de l'expedient, el ciutadà podrà accedir-hi a través d'aquestes plataformes de notificació, que com sabeu es poden veure a través de la carpeta de l'Enòtum, de la carpeta ciutadana o de la carpeta d'empresa. Bueno, aquest és un esquema perquè veieu, que sigui més fàcil. Intento que tingueu una visió, un dibuix, no?, perquè us quedi almenys una imatge clara de com es posa a disposició, què és la posada a disposició d'un expedient, no? Tenim el nostre back office, això la Mònica ho ampliarà millor, però perquè completeu l'explicació amb aquesta imatge, teniu els expedients administratius que nosaltres tenim amb els nostres back office, en els nostres tramitadors o eines, i tot això ho incorporem a la seu electrònica, al punt d'accés general, sigui quin sigui l'eina que ha triat el ciutadà, la forma que ha triat el ciutadà per comunicar-se a nosaltres. Si el ciutadà volia comunicar-se en paper, també tindrà a disposició la seva documentació, el seu expedient, a través d'aquest circuit. Pot ser seu electrònica, pot ser el punt d'accés general o qualsevol dels portals d'accés del ciutadà en l'expedient. Per tant, entrarà a la seva carpeta i podrà visualitzar tot l'expedient. Sí, però ara es pot veure. No? Ara podrem veure avui alguna de les posades a disposició que ja tenim, oi, a la carpeta de... Sí, podem... Vale. Bueno, l'altre dia també ens ho va ensenyar la Elsa Urrutia, com era la seu electrònica, vam accedir a la carpeta del ciutadà, vam poder veure els tràmits electrònics que ja actualment ja estan embolcats.
I en l'última sessió veurem també com es posa a disposició una notificació electrònica i com un ciutadà podrà accedir a aquesta notificació electrònica a través de la seu. Pel que fa a la sol·licitud, continuem tramitant l'expedient i tenim un document molt important que també el reiterem. Pel contingut i per l'impacte que té amb la tramitació. És la sol·licitud. La sol·licitud és el formulari que ens permet conèixer quina és la preferència del ciutadà pel que fa a la forma de comunicació amb l'administració. Per tant, allà hi haurà part de la informació que necessitarem per poder posar a disposició i avisar-lo de la posada a disposició de tota aquesta informació. Haurà de contenir, hem dit, el mitjà pel qual vol ser notificat, haurà de contenir també aquesta adreça o dispositiu electrònic per avisar d'aquesta posada a disposició i la signatura o l'acreditació d'autenticitat de la voluntat expressada per qualsevol forma. El canvi de comunicació, com hem dit, el ciutadà ja ho vam reiterar, el ciutadà que vol tramitar en presencial, en qualsevol moment pot canviar el seu canal de comunicació i passar-ho a electrònic, i al revés, un ciutadà pot triar un canal electrònic i a mig procediment administratiu hem de tenir en compte que pot canviar el seu canal i demanar presencialment la documentació i les comunicacions que calgui fer-li. Molt important, el rebut, còpia autèntica d'aquests tràmits que es fan mitjançant el registre electrònic que també s'incorporen en l'expedient administratiu, com hem dit, en forma de còpia autèntica. I molt important també, ja ho vam reiterar en l'altra sessió, els formularis són d'obligat compliment quan hi ha formularis específics creats per aquell tràmit, aquell procediment administratiu. Reiterem el tema de l'aportació documental, molt important en l'expedient administratiu. L'expedient administratiu ha de contenir, en tot cas, les evidències de les dades i dels documents que hem de recabar a través dels sistemes d'interoperabilitat. Substituïm dades i documents que ens ha d'aportar el ciutadà per consultes interoperables d'aquestes dades i d'aquests documents. Per això la llei també articula de manera molt fàcil que les administracions, sense tenir que recabar el consentiment de l'interessat, puguin fer consulta d'aquestes dades i d'aquests documents a través, com hem dit, de les plataformes o dels sistemes d'interoperabilitat. Molt important no demanar al ciutadà cap dada o cap document que hagi presentat anteriorment o que estigui elaborada per qualsevol administració pública. Pel que fa al consentiment, de l'interessat a la consulta de les dades i dels documents que hem de conèixer en el si del procediment administratiu, allò que requereix la norma específica per poder resoldre un expedient, diu l'article 28 que es presumeix, llevat, que hi hagi una oposició expressa de l'interessat. Per tant, aquí hi ha hagut un debat molt intens a nivell de protecció de dades per la seva teòrica confrontació amb el que regula el Reglament Europeu de Protecció de Dades, que diu que hi ha una prohibició absoluta de que qualsevol consentiment pugui ser presumpte. Ja tenim, us he posat aquí un, però tenim diversos dictàmens de la PDeCAT on ja estableix que, malgrat la llei de procediment administratiu parla de consentiment presumpte, és en realitat una habilitació legal i, per tant, no cal recabar el consentiment perquè hi ha una llei de procediment que ens habilita a consultar aquestes dades i aquests documents. Per tant, hem tingut moltes consultes i hi ha hagut molt debat en aquest sentit, però que sapigueu que finalment la PDeCAT ja ho ha declarat d'aquesta manera, és una habilitació legal i no pas un consentiment presumpte. Per tant, tots els formularis els hem de canviar la forma de requerir-li al ciutadà aquest consentiment i ho farem a sens contrari. Per una banda, quan sigui necessari, perquè la llei ens ho estableix així, hi haurà una llei, imaginem-nos, no? una consulta al registre de penats que obliga, la llei que regula aquest registre, obliga a les administracions a recabar el consentiment. En aquest cas, sí, tenim previst recabar aquest consentiment. En el cas de que sigui unes dades generals on no hi hagi cap norma que ens obligui al consentiment, farem un formulari on hi hagi la possibilitat de que el ciutadà s'oposi a la consulta i, per tant, hagi d'aportar aquestes dades i aquests documents. Anem a fer una anàlisi del còmput de terminis, sobretot pel que fa
a la part electrònica. Té una peculiaritat aquesta norma que realment nosaltres ens porta una mica de corcoll. Us he d'explicar perquè hem tingut debats molt intensos a nivell jurídic amb presidència, amb governació i amb altres, juristes especialitzats en matèria de dret administratiu electrònic, perquè realment hi ha una regulació diferent entre el registre, entre la documentació, la presentació i el còmput de terminis de la presentació presencial i la de la presentació electrònica. Ara farem una petita explicació del tema. Bueno, sabeu la novetat del procediment administratiu, estableix el còmput de terminis per hores, estableix que totes les hores d'un dia hàbil són hàbils, òbviament, i a la inhabilitació del dissabte, com a dia, ja hem dit, com a dia inhàbil. Pel que fa al registre electrònic, hi ha una regulació en l'article 31, una regulació específica del registre electrònic. Per tant, regulació per una banda a l'article 30 del registre electrònic, diu, però amb format presencial, regula com comença a computar el termini, quins dies són hàbils i quins no, quan es presenta en paper presencialment, i hi ha una regulació específica quan el document està entrant, el tràmit està entrant per un registre electrònic. Diu que en un registre electrònic es podrà presentar un document 24 hores al dia, evidentment 365 dies a l'any. Estableix que els dies inhàbils, efectes de la presentació en un registre, ja no són els que s'assignaven per raó de la localitat del propi interessat o que sigui festiu en la localitat on s'està presentant, sinó que diu que s'establiran a través de la publicació dels dies inhàbils a la seu electrònica. Determina que cada administració haurà de publicar quins dies són inhàbils efectes de presentació en seu electrònica. Molt important. Nosaltres ara estem elaborant i properament en les properes setmanes es farà la publicació d'aquests dies inhàbils que fins ara el que hem fet és remetre-ho a l'ordre que s'aprova cada any sobre els dies inhàbils pel que fa als temes laborals. Ja ho sabeu, tota la llista, els dies que són festius, els que no. Fèiem una remissió, es fa una remissió a la seu electrònica actualment en aquesta norma, però publicarem específicament el llistat de dies inhàbils efectes de l'article 31 de la llei de procediment. Per tant, quins dies considerem que quan es tramiti en la seu electrònica seran inhàbils. Estableix la llei que s'entendrà realitzat el tràmit a les 00 hores del primer dia hàbil següent a la seva presentació quan estigui realitzat a través del registre electrònic. I estableix que la determinació dels dies ad quo a partir del qual l'administració ha de començar a fer la seva tramitació vindrà determinada per la data i hora de presentació del registre. I que en tot cas la data i l'hora efectiva de l'inici del còmput de terminis ha de ser comunicada a qui ha presentat el document. Entenem que amb la publicació d'aquests dies inhàbils ja donaríem per complimentada aquesta informació, no tenint que informar específicament a cadascun dels interessats a partir de quin dia s'inicia el còmput de terminis. Per tant, important aquesta publicació de dies inhàbils a efectes de registre. Com hem dit, la presentació electrònica al registre no li és d'aplicació als requeriments, la norma de l'article 30.6, de considerar inhàbils, en tot cas, el domicili de l'interessat o el dia hàbil o inhàbil de l'administració o òrgan al qual va dirigit el document. Per tant, té aplicació pròpia, té norma pròpia, el còmput de terminis quan es presenta en el registre electrònic. Es pot interrompre aquest termini. La llei preveu l'ampliació dels terminis a efectes d'interrupció del servei per incidència tècnica. Anteriorment, en la llei de procediment, la 11/2007, s'establia que el ciutadà podia al·legar no haver pogut fer un tràmit per impossibilitat tècnica, perquè fallaven els serveis, etc. Aquesta norma general, aquesta possibilitat, ha quedat incorporada com una prova que ha de fer l'administrat en el si del seu procediment, tenint en compte que cal que certifiqui l'administració que efectivament hi va haver aquesta incidència. No només per al·legar-ho, sinó que ha de provar que hi va haver aquella incidència.
Però la llei, en tot cas, permet aquesta ampliació de terminis i diu que es podrà determinar que si hi ha hagut una incidència tècnica que hagi impossibilitat el funcionament ordinari del sistema o de l'aplicació que cal utilitzar per presentar aquesta documentació, es pot ampliar fins que se solucioni el problema o fins que l'administració determini que es pot tramitar amb normalitat. Sempre, diu, que es podrà fer sempre que, que els terminis no hagin vençut, evidentment, i caldrà sempre publicar a la seu electrònica tant la incidència del servei com l'ampliació dels terminis, si s'escau. D'acord? Per tant, molt important que la informació que contingui la seu electrònica pugui donar garantia a l'administrat per conèixer si s'ha produït una interrupció i, en tot cas, si s'ha ampliat i fins quin termini s'ha ampliat el seu còmput. El decret 232-2015, que és el decret de seu electrònica, regula així mateix que les interrupcions del registre electrònic i dels serveis electrònics de la seu hauran de ser sempre programades, evidentment també podran ser accidentals, que s'ha de donar sempre la informació sobre aquesta interrupció i del còmput de terminis i la derivació, en tot cas, a altres registres electrònics. Per tant, ja sabeu com que els registres electrònics, ho vam explicar l'altre dia, seran interoperables a partir del 2 d'octubre, o haurien de ser interoperables a partir del 2 d'octubre del 2018, si el nostre registre electrònic no està funcionant, es podria fer una derivació a altres seus electròniques o altres registres electrònics per poder completar la nostra tramitació. I molt important, estableix el dret d'accés a l'evidència tecnològica sobre aquesta interrupció, que és aquest document que provaria que el ciutadà efectivament no va poder realitzar el tràmit en temps i forma amb motiu d'una incidència tecnològica. Continuem. Pel que fa a la instrucció del procediment administratiu, tenim, com hem vist, que tant l'emissió dels documents per part de les administracions públiques, la forma de l'acte administratiu, l'expedient i la instrucció d'aquest expedient i l'arxiu de documents, la llei ja no l'estableix de manera diferenciada entre el que era abans un expedient normal, no dèiem l'expedient, no? La llei 26 encara hi ha moltes remissions d'aquest tipus. Hi ha, per una banda, la regulació de l'expedient i, per una altra banda, la de l'expedient electrònic. Per una banda, parla de la notificació i, per altra banda, parla de la notificació electrònica. Com hem dit, tota aquesta regulació incorpora ja la seva natura electrònica. Ja és electrònic sense tenir que definir de manera separada un expedient electrònic o un expedient en paper, perquè ja l'expedient, hem dit, és en paper. Per tant, tant l'expedient com la remissió, ja ho hem vist, en electrònic, l'impuls de l'expedient, diu la llei, s'ha de fer per mitjans electrònics. Tots els actes d'instrucció, igualment, com sempre s'ha de fer d'ofici, però per mitjans electrònics especifica la norma. La remissió d'informes que siguin necessaris en el procediment administratiu. Novament estableix la seva forma electrònica, remet també a l'article 26, els requisits que hem vist de l'article 26, l'emissió d'aquests informes i la seva tramitació també a nivell per mitjans electrònics. I per últim, la resolució molt important, ara farem una petita reflexió sobre aquest tema, que diu que sigui quin sigui l'eina, el canal de comunicació que hagi triat el ciutadà, haurà de ser també en format electrònic. Perquè fa els actes d'instrucció, com hem dit, d'ofici i per mitjans electrònics. Article 75, és molt important. Fins i tot s'ha plantejat en alguns foros doctrinals el fet de que si l'instructor no realitza la tramitació en electrònic tal com està establert en la llei de procediment, quina mena d'impacte podria tenir pel que fa a la seva actuació. Ha fet correctament, si no ho fa d'ofici, tenim un règim fins i tot disciplinari, no? Podríem aplicar un règim disciplinari perquè no està fent d'ofici o no està seguint la incorporació a l'ordre establert que estableix la norma per tramitar, però i si no ho fan electrònic? Allà ho deixo, no? Vull dir, realment hi ha debat en aquest sentit perquè s'incorpora un nou requeriment en l'instructor per fer la instrucció en mitjans electrònics. També s'afegeix un article molt important sobre els tramitadors, les aplicacions i els sistemes que ens permeten instruir aquest expedient administratiu. Perquè, com hem dit, nosaltres no treballem de manera aïllada. Jo faig el meu document i el deixo i algú l'agafarà. No, jo treballaré amb sistemes i aplicacions que em permetin instruir i portar a terme de manera ordenada aquest expedient, tal com diu la llei. I
fa una sèrie de requeriments en aquests sistemes. Diu que tots han de garantir que hi hagi un control de temps i de termini, que hi hagi una identificació dels responsables d'aquesta tramitació, que hi hagi una tramitació que permeti al sistema una tramitació ordenada de l'expedient, evidentment per donar compliment al requeriment de les actuacions d'instrucció, i els sistemes haurien de facilitar la simplificació i la publicitat dels documents i dels procediments que s'incorporen. Per tant, les actes d'instrucció van més enllà de la pròpia instrucció, sinó que, a més, la llei de procediment ja incorpora aquests requeriments tècnics sobre com han de ser els tramitadors d'aquests expedients. Com hem dit, l'emissió dels informes per mitjans electrònics, i molt important perquè diu per mitjans electrònics i donant compliment a l'article 26, que és aquell article que hem analitzat que estableix la validesa d'un document administratiu electrònic. Com ja sabeu, el termini màxim per emetre aquests informes, a no ser que hi hagi una norma específica que estableixi un altre termini, diu que és de 10 dies. En el moment en què han transcorregut aquests 10 dies, com ja sabeu, doncs, el procediment pot proseguir, pot continuar sense que s'hagi tingut en compte aquell expedient. Amb totes les excepcionalitats que estableix això, entendreu que emetre un informe en 10 dies és missió impossible. Vull dir, tots els que hem fet informes de valoració d'un expedient o que hem demanat a un organisme tècnic que ens especifiqui a través d'un informe alguna qüestió específica i que hem de valorar per la resolució d'aquell procediment, si 10 dies no, un mes i mig, dos mesos, amb requeriments. Per tant, aquests terminis tan curts tenen molt a veure, evidentment, amb la seva tramitació electrònica. En electrònic sí podem elaborar i emetre i enviar un document, un informe en 10 dies, sempre que tinguem una setmana per poder elaborar-lo, evidentment, amb les excepcions i les consideracions que calgui. Però, evidentment, l'emissió d'un document electrònic i la seva remissió és immediata. Per tant, no veig la manera d'emetre un informe en 10 dies que no sigui per mitjà d'aquest canal. Pel que fa a la resolució, molt important, aquesta consideració que fa l'article 88, em sembla que és el 88.4, que diu que sens perjudici de la forma i el lloc assenyalats per l'interessat per a la pràctica de la notificació, la resolució s'ha de dictar electrònicament. I aquesta sempre hem dit que és la pedra a la sabata que tenim actualment en l'administració. Podem estar fent actes administratius en paper, però vigilem les resolucions que tenen un impacte important i que sabem que seran objecte de recurs o de judicialització. Per tant, sempre que tingueu, posem pel cas, un expedient sancionador de 100.000 euros de multa, doncs, potser estaria bé que la resolució fos electrònica. Mirar de quina manera podem fer aquest document perquè tingui la màxima validesa i garanties, i el fet de que no s'estigui fent en format electrònic no sigui una debilitat en el nostre procediment judicial. Posem per cas en el futur que algú pugui al·legar alguna, com hem dit, alguna indefensió pel fet de que no s'hagi fet en el format que pertocava o pugui al·legar una anul·labilitat del propi acte. Sempre haurà de garantir la resolució que s'identifica l'òrgan competent, a l'autenticitat i la integritat del document que s'hagi de formalitzar. Novament, requisits tècnics propis d'un document administratiu electrònic, que com és, com ja sabeu, més important de l'expedient, el més important de l'expedient administratiu. Parlarem ara d'un document molt important, d'un document electrònic, un document administratiu electrònic. Ara, com ja sabem que és un document administratiu electrònic, ja podem parlar amb aquests termes, ja ho heu vist, aquella estructura. Doncs la còpia autèntica és un dels, entenc jo, és un dels documents més importants en un expedient administratiu. Diu la llei que el document còpia autèntica és aquell document duplicat d'un altre que té la mateixa validesa i els mateixos efectes jurídics que l'original i que pot emetre l'administració tant de documents privats com de documents públics. Sabeu que fins ara, doncs, el que comentàvem abans, no? Fem certificats, fem compulses, fem allò la còpia simple, no? Dius, és simple, és una còpia simple, és una còpia compulsada, hi ha administracions que fan certificacions, com hem vist, però la llei ens obliga a fer còpies
de documents electrònics en forma de còpia autèntica. Per tant, no existeix la compulsa electrònica, ja no existeix el certificat electrònic, no? la forma, el document certificat electrònic. O sigui, de cas serà un certificat fet amb document còpia autèntica. Però molt important la unificació d'aquestes còpies electròniques amb una única forma, que és el de la còpia autèntica. És un document que acredita, també l'autenticitat de l'expedient administratiu. Una còpia autèntica és també, com hem vist, aquell document que autentica aquell contingut en l'expedient. I també és un document que incorpora l'anomenat codi segur de verificació, que és aquest codi alfanumèric que ens permet localitzar el document i interoperar amb ell, i que així mateix permet que qualsevol persona pugui veure el document electrònic original, pugui autenticar, pugui comprovar la validesa d'aquell document electrònic original, perquè el tindríem en seu electrònica, el tindrem en seu electrònica. Com hem dit, el ciutadà té dret a obtenir còpia de documents administratius, i molt important aquesta consideració, perquè la llei ja no estableix que sigui la persona interessada la que té dret a accedir i a obtenir còpies de l'expedient, sinó que diu qualsevol ciutadà té dret a obtenir còpies electròniques, còpies autèntiques de qualsevol document administratiu, no del seu expedient, sinó de qualsevol document administratiu, sempre i quan no estigui sota les limitacions de la llei de transparència. Per tant, transcendeix l'accés a l'expedient i a l'obtenció de còpies del concepte de persona interessada, transcendeix i obre la porta a que qualsevol ciutadà pugui obtenir còpies autèntiques de qualsevol document administratiu amb les limitacions de la llei de transparència. Molt important també i molt debatut aquest article pel que fa a la intrusió de la llei de transparència a la llei de procediment administratiu. Com vam apuntar l'altra sessió, importar la còpia autèntica que genera registre com a prova de no repudi d'aquella actuació, d'aquell tràmit realitzat pel ciutadà o d'aquell tràmit que ha realitzat l'administració, d'aquella comunicació que ha realitzat també l'administració. Qui pot fer còpies autèntiques? Ara explicarem, farem 5 cèntims d'una instrucció molt important, que és la instrucció d'elaboració de còpies autèntiques, però la llei ja ens determina que únicament podran fer còpies autèntiques els funcionaris habilitats que estiguin en el registre de funcionaris habilitats, que és un registre que s'està creant, nosaltres encara no ho tenim elaborat, però és un registre que serà obligatori tenir el 2 d'octubre del 2018, o diu un registre o un sistema equivalent, que és un registre que ha de ser interoperable i consultable per qualsevol administració, de manera que quan un funcionari faci una còpia autèntica, un altre funcionari d'una altra administració pugui comprovar que aquell funcionari estava habilitat per fer la còpia autèntica. També diu la llei que es podrà assignar les còpies autèntiques a través de l'actuació administrativa automatitzada. És aquella actuació, és aquella signatura d'una administració pública que fa en una aplicació o en un servei electrònic. És de la manera en què les administracions firmen dintre dels seus serveis o de les seves plataformes. És el nostre cas, ara ho explicarem, però en el nostre cas, la nostra aplicació per a realitzar el nostre servei electrònic per fer còpies autèntiques es signen a través de l'actuació administrativa automatitzada i no pas per part de cap funcionari. Molt important el tema de la digitalització. Per fer una còpia autèntica, per fer una còpia electrònica, cal, evidentment, tenir un format electrònic. Quan jo tinc un document en paper i el presento, o jo, administració, tinc un document, un acte administratiu fet en paper i el ciutadà me l'està requerint, la llei em demana que faci un procés de digitalització. Aquest procés de digitalització és aquest canvi de format, aquest procés que em permet convertir un document en paper a un fitxer electrònic, diu la llei, que conté la imatge codificada d'aquell document en paper, fidel i íntegre del document original. Vindria a ser una mica el concepte de la compulsa. A través de la compulsa, no és ben bé això, però seria una mica aquesta idea. Un document en format paper, el digitalitzo sota, novament,
la norma tècnica de l'esquema nacional d'interoperabilitat pel que fa a la digitalització de documents. No és qualsevol escàner, no és qualsevol digitalització, sinó aquells que es fan amb aquestes eines que donen compliment en aquest esquema nacional d'interoperabilitat. I el que fem és fer una imatge codificada per tenir un document electrònic amb el qual he pogut acreditar aquest canvi de format del paper a l'electrònic. D'acord? I això és el que em permetrà, aquesta digitalització prèvia em permetrà fer còpies autèntiques o còpies electròniques posteriorment. I anem a explicar la instrucció, com us deia, la instrucció 1/2016, per la qual s'estableixen els criteris i el procediment per a l'elaboració de còpies autèntiques pels òrgans administratius de la Generalitat de Catalunya. Farem 5 cèntims sobre aquesta instrucció perquè entenem, com us he dit, que el document electrònic de còpia autèntica és un dels elements més importants en l'expedient administratiu per a la gestió i la tramitació de l'expedient. Aquesta instrucció té per objecte aclarir aspectes tècnics i organitzatius de l'expedició de còpies autèntiques i regular quin és el mòdul corporatiu per a l'elaboració d'aquestes còpies autèntiques i de la digitalització de documents. Quines eines tenim per canviar el format paper al format electrònic i per fer còpies autèntiques. A l'àmbit d'aplicació, com totes les eines corporatives, aquest article 2 del decret 56/2009, que ens estableix quins òrgans estan dintre d'aquest sistema corporatiu i, per tant, que poden emprar aquestes eines. El concepte és un concepte que ja està establert per llei, que és aquest document electrònic, la còpia autèntica seria aquest document electrònic expedit per una administració amb valor probatori ple en quant als fets i els actes que documenta, que equival a l'original. Molt important, acredita l'autenticitat de la còpia, diu la instrucció, des de la perspectiva d'identitat amb el seu original. Per tant, tot allò que conté, tota aquella informació que conté el document en format paper, queda autenticat a través de la còpia autèntica. Té efectes, qualsevol còpia autèntica, té efectes certificants, certifica el contingut del document original. Per tant, no cal elaborar aquell format de certificació que fèiem. Jo certifico que aquest document, no, amb la còpia autèntica, fent aquesta còpia autèntica del document electrònic, certifiquem el seu contingut. Les còpies autèntiques també es poden fer de documents privats, però aquests documents privats, aquestes còpies autèntiques de documents privats, només tindran efectes administratius. És també curiós aquesta reflexió perquè, evidentment, els nostres expedients administratius, quan s'hagin de traslladar a un expedient judicial, evidentment seran efecte també judicial. Malgrat això, la llei li exclou els efectes judicials, els exclou qualsevol altre efecte que no sigui pròpiament administratiu, però que heu d'entendre que la nostra forma de fer còpies electròniques serà aquesta, per tant, serà vàlida per qualsevol procediment judicial posterior. Les còpies que autentica i que efectua una administració també tenen validesa a qualsevol altra administració. Per tant, si des de Catalunya fem una còpia autèntica per enviar amb un expedient al Ministeri d'Hacienda, aquesta còpia autèntica és igualment vàlida pel Ministeri d'Hacienda. Com hem dit, tenen la mateixa validesa i eficàcia que els documents originals i la mateixa validesa davant totes les administracions. I no aplica a còpies electròniques de documents notarials, registrals, judicials o de diaris oficials. Per tant, només podrem fer còpies autèntiques de documents públics o privats, però en tot cas no d'aquests altres. Quan dius que les còpies autèntiques de documents privats només tenen efectes administratius, et refereixes al propi procediment administratiu? I a la resta de procediments administratius que es requereixi d'aquell document. Quan jo trasllado aquella còpia autèntica a un altre expedient, imagina't, doncs tenim un expedient d'autorització de l'apertura d'un establiment i necessito un certificat del banc, me la porta el ciutadà, jo li faig una còpia autèntica, té efectes en aquell procediment, però si aquell document el requereix l'Ajuntament per completar el seu expedient d'autorització, aquell document igualment tindrà els mateixos efectes en l'Ajuntament on recaigui aquell document. A la còpia autèntica d'aquell document privat.
Efectivament, com si hagués presentat l'original. És com abans quan teníem una compulsa, aquell document, si fèiem una compulsa d'un lloc, que no acostumàvem a fer compulses de documents privats que no tinguessin efectes més enllà del nostre expedient. És que aquesta és la diferència que no entenc. Si entenc que a partir d'ara aquesta limitació es trenca, diguéssim. Efectivament. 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 Això enllaça una mica amb la reflexió que dèiem de que fossin que els expedients, els documents, les dades han de ser interoperables. I una forma d'interoperar és també la còpia autèntica. Ara mateix, per exemple, jo explico l'exemple que és molt, molt clar, un certificat d'eficiència energètica. Aquest certificat actualment es lliura mitjançant una còpia autèntica. Doncs únicament lliurant el notari que requereix per un expedient de compra-venta o del que sigui, jo li lliuro al notari aquell CCB i el notari ja pot recabar aquell document administratiu en seu electrònica i comprovar-ne la seva autenticitat a tots els efectes. I estem parlant de que podríem tenir efectes, doncs, en el cas d'un ajuntament que tingués que fer un tràmit amb aquell certificat, podríem fer-lo servir en aquell procediment, però també el notari pot fer servir aquella còpia autèntica als efectes de la seva tramitació de l'expedient de compra-venta o de lo que es caigui. O sigui, que sempre, o sigui, el document privat com a mínim sí que ha de ser sempre original. Aquí la nostra regulació, nosaltres hem regulat que pugui ser original i que pugui ser també una fotocòpia, però l'eina de còpia autèntica posarà una metadada que diferenciï si era un original o era una còpia. En el cas de que s'estableixi doncs que cal un original per aquell procediment, ja ho hem dit, una norma diu no, per aquest tràmit cal un document original. En aquest cas, la nostra eina ja està previst o si està en marxa o està a punt de posar-se en marxa, que incorpori la metadada de que el document és original, el document origen és original o és còpia. Digues. La còpia autèntica pot ser a l'inrevés del document electrònic, per exemple una factura electrònica, per poder-la arxivar en paper. Ho dic en el concret en projectes europeus. Bueno. Sí, sí. En el moment en què algú requereixi una còpia d'un document electrònic en paper, imaginem-nos ara tu ho vols incorporar en un expedient, però podria ser que un ciutadà digui no, jo vull que me notifiquis tot el meu expedient en paper. En aquest cas el document seria electrònic, original, amb la signatura, imaginem una resolució, signatura electrònica. Quan aquest ha de ser lliurat al ciutadà en paper, s'ha de fer mitjançant una còpia autèntica perquè a través del CCB podria recabar aquest document en els sistemes, en el cercador de la seu electrònica i a més podria interoperar amb aquell CCB en qualsevol altra administració. Ara ho veurem. Més consideracions sobre la còpia autèntica. Estableix la instrucció als òrgans que competents per elaborar aquestes còpies autèntiques. Vaig bé? Vale. Qui pot expedir? Doncs, bueno, primer, aquells que tenen competència per expedir còpies autèntiques. Ja sabeu que nosaltres l'expedició de còpies autèntiques la tenim regulada amb un decret, que és el 277 del 94, que doncs, bé, ens ha quedat super desfasat. És un d'aquestes normes que està a la llista d'impacte normatiu i que caldrà doncs, refer i repensar en format electrònic. No preveu aquest decret, evidentment, l'expedició de còpies autèntiques electròniques. Més aviat estableix la competència per fer còpies autèntiques de documents en paper. Com diu la llei, a la instrucció reitera, únicament la podran fer un funcionari habilitat o l'actuació administrativa automatitzada. Però cal dir que amb caràcter general, en aquell moment era amb caràcter general, però ara ja és obligatòriament, la nostra eina de copiat autèntic únicament signa les còpies autèntiques per actuació administrativa automatitzada, és a dir, per segell d'òrgan. En cap cas es pot un funcionari actualment posar la seva signatura a la còpia autèntica. Es fa per segell d'òrgan, per actuació administrativa automatitzada. Per expedir còpies autèntiques, regles generals. Quan hem d'expedir còpies autèntiques? Quan la llei de procediment administratiu requereix l'expedició d'aquests documents? Diu la còpia autèntica dels documents administratius, com hem dit, té la mateixa validesa que el document, perdoneu, la còpia de documents administratius, perquè puguem fer aquesta còpia autèntica hem de tenir documents emesos vàlidament, molt important.
Jo no puc fer una còpia autèntica d'una digitalització que no estigui conformada d'una fotocòpia directament passar-la a còpia autèntica. No m'ho permet. Com hem dit, perquè hi hagi un document vàlid, a més vàlidament, un document administratiu a més vàlidament, caldrà que tinguem tots aquests requisits. Per tant, el document que hagi de passar a còpia autèntica ha de tenir els requisits de l'article 26. Quan he de fer còpies autèntiques? Doncs quan el ciutadà m'aporti documents que s'hagin d'incorporar en un expedient administratiu. Diu la llei que qualsevol document en paper que em presenti un ciutadà s'haurà d'incorporar en forma de còpia autèntica en l'expedient administratiu. Aquest requeriment, per això una mica la idea de que es fan també de còpies de fotocòpies, de que es fan còpies autèntiques de fotocòpies i també d'originals. Si el ciutadà vol presentar, que no caldria i seria una cosa ara ja bastant d'alerta, que em volgués presentar una fotocòpia del DNI, la fotocòpia la podríem incorporar en l'expedient administratiu amb còpia autèntica, però amb la metadada de que em va presentar, evidentment, l'original. Ai, perdona, la fotocòpia. També quan calgui l'aportació d'un document original. Quan la llei m'obliga a presentar un document original, la llei diu que la còpia autèntica ha de tenir una metadada, ha de tenir la incorporació de que efectivament m'ha presentat el document original. Per tant, especificar que la còpia electrònica ve d'un document original. Ah, vale. Perquè es pugui sentir a les delegacions territorials Hola, i llavors la còpia autèntica, quan la fas d'una fotocòpia, visualment apareixerà que és una còpia autèntica d'una fotocòpia? Sí, hi haurà una de les perquè dades. Perquè la metadada és una cosa interna, però vull dir... Sí, però les metadades queden visuals. Perfecte, perfecte. Sí. Després... Després us he posat una imatge d'una còpia autèntica perquè ens fem més la idea de com queden integrades les metadades. Jo crec que després ho veurem més tranquil·lament. Vale, també caldrà fer còpies autèntiques dels documents electrònics en suport paper. Qualsevol document electrònic en suport paper que hi hagi en el si de l'administració i que vulgui ser traslladat amb un ciutadà o amb una altra administració, caldrà fer aquesta digitalització i lliurar-lo en forma de còpia autèntica. També caldrà fer còpia autèntica de documents administratius o en suport paper, administratius o privats en suport paper, que, com hem dit, s'hagin de proporcionar en paper. Si el ciutadà em demana una còpia de l'expedient administratiu, que jo el vaig fer en paper, el tinc tramitat en paper, perquè jo li pugui lliurar en paper, no tindré que fer una fotocòpia. He de fer una còpia autèntica, com hem dit. És aquella analogia amb la... que comentàvem de la còpia compulsada, és a dir, perquè quedi autenticat que efectivament aquell és el document administratiu que jo tenia en el meu expedient, li hauré de fer a través d'una còpia autèntica, que és la que autentica el contingut de la informació d'aquell document electrònic, d'aquell document en paper. També altres supòsits per a l'elaboració de còpies autèntiques. Cal fer còpia autèntica de la resolució de l'expedient administratiu. Com hem vist, és un requeriment, és un requisit d'incorporació de l'expedient administratiu que diu que hem de tenir una còpia certificada de la resolució. Com que còpia certificada, com hem comentat, per nosaltres doncs no és un element amb el que treballem, sinó que teníem còpies compulsades, etc. L'única eina per certificar, com hem vist, és la còpia autèntica. I hem vist que certifica continguts, per tant, incorporarem a l'expedient administratiu aquesta còpia certificada, aquesta còpia autèntica del document. I també dèiem, doncs, en el cas de que pel que sigui doncs, estem tramitant en paper, tenim aquesta resolució en paper i volem donar-li un mínim de garantia al document administratiu que estem emetent, podem passar el document en paper al document electrònic per garantir que com a mínim té les metadades mínimes obligatòries del document electrònic, com hem vist. Procediment per fer còpies autèntiques. No sé si avui tindrem temps de fer l'elaboració d'alguna còpia autèntica, però bàsicament el que estableix la instrucció és com accedir en el mòdul, qui pot accedir en el mòdul de còpies autèntiques, quin és el mòdul, que ja ens ho explicaran ara, per fer còpies autèntiques i digitalitzacions. El procediment de digitalització conformada a través d'aquest mòdul, cal l'acarament de la imatge, és el moment en què el funcionari fa l'acarament entre la imatge que li surt a la pantalla amb el document final.
com s'ha de gestionar el document electrònic resultant, les seves metadades, el procediment per fer còpies autèntiques de documents electrònics, un altre cop accedim en el mòdul, això ho veurem ara més a nivell pràctic, em sembla que serà més, més entenedor en tot cas. També especifica a la instrucció què hem de fer amb aquests documents electrònics que tenim a resultes de l'elaboració d'una còpia autèntica o d'una digitalització. Què fem amb aquests documents? On els posem? On els arxivem? No? Com gestionem aquesta documentació? Referència clara a l'ordre que us havia explicat, el protocol pel qual s'aprova la gestió de documents electrònics i d'arxiu de la Generalitat. I també, molt important, consultar quan hagueu de fer còpies autèntiques, digitalitzacions, consultar els grups de treball multidisciplinars que tenen tots els departaments que tenen com a funció precisament fer aquesta organització de la gestió documental dels nostres documents i dels nostres expedients. Novament, pel que fa a la gestió documental, reiterar, però això la llei no especifica, no hi ha cap article que especifiqui com hem de gestionar la documentació d'un expedient administratiu, fa una referència en l'arxiu, però no pas a la gestió documental, deriva totes aquestes qüestions a la norma tècnica de documents electrònics i a la norma tècnica d'expedients administratius, però reiterar que cal tenir en compte doncs, aquest protocol i sobretot consultar els grups de treball multidisciplinars. I per últim, l'arxiu de documents. Com arxivem els nostres documents, com arxivem els nostres expedients administratius? Doncs diu la llei que caldrà el 2 d'octubre del 2018 tenir un arxiu únic, un arxiu electrònic únic per a cada administració, que en aquest arxiu s'hauran d'emmagatzemar tots els documents amb un format que garanteixin la integritat, l'autenticitat, la conservació i la consulta posterior si fos necessària. Evidentment, en l'arxiu es farà la gestió documental dels expedients ja finalitzats. Cal assegurar que aquest arxiu pugui traslladar dades a altres formats i suports que en garanteixin, com hem dit, l'accessibilitat futura i, evidentment, ha de respectar, com en dèiem, ha d'estar d'acord amb els requeriments de l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat i de Seguretat. D'acord? Fins aquí la meva part. Esperem que ens hagin quedat clares, com a mínim, l'expedient administratiu i electrònic. No hi ha dubtes o... Alguna pregunta a fer? Sí? Hola, bon dia. Jo tinc una consulta en relació a les còpies autèntiques i és quan reps una còpia autèntica electrònica i vas a verificar el CSV, el resultat que has d'obtenir és l'original. No, la còpia autèntica. És la còpia autèntica. L'original quedarà en els nostres arxius. L'original pot ser que sigui un document en paper, un document en electrònic. Però nosaltres tindrem l'original en els nostres gestors, amb els nostres tramitadors, podem tenir una resolució, podem tenir un acte de tràmit, podem tenir qualsevol document de l'expedient administratiu. En el cas de que, com deia la instrucció, es requereixi l'elaboració d'una còpia autèntica, bé perquè el ciutadà me l'està demanant, bé perquè és el document en paper i me l'està requerint una altra administració, doncs en el moment en què jo elaboro, el que veu el ciutadà amb aquest codi alfanumèric, amb aquest CSV, el que veu a la seu electrònica és la còpia autèntica, no necessita res més, no necessita veure l'original, perquè aquella còpia autèntica t'està certificant que és exactament igual i que té els mateixos efectes que l'original. Aquest és el concepte privat, de còpia certificada. Que de còpia deia, autèntica. Que certifica el contingut. La importància d'aquest document és precisament aquest. Doncs que és un document amb el qual jo ja no cal que vagi amb els originals amunt i avall. Amb les còpies autèntiques jo ja puc anar a qualsevol administració i a més amb la facilitat que aquella còpia autèntica és accessible per tanta gent com disposi d'aquest codi alfanumèric.
Si jo l'envio a una altra administració, li dic, miri, jo tinc aquesta documentació i, a més, jo ja la vaig presentar, com hem dit, com que ja no tinc que presentar documents que ja hagi presentat anteriorment a una altra administració, en comptes de presentar-li el document o de dir-li el vaig presentar en tal data, tinc aquest CCB i l'altra administració pot recabar aquest document, pot accedir a aquest document i comprovar-ne l'autenticitat de la còpia autèntica, que en tot cas, com hem dit, tindrà els mateixos efectes com si fos l'original. Ja, però en realitat el que estàs fent és a l'arxiu, en l'expedient electrònic, deixar l'original i en un repositori de CCBs les còpies, no? Efectivament. S'està duplicant la informació. Efectivament, únicament formaria part de l'expedient administratiu aquells documents que presenta a l'interessat i que s'han d'incorporar a l'expedient i que presenta en paper, com hem dit, i a la còpia autèntica de la resolució. La resta de documents són documents originals que fa que elabora l'administració i que... I feu algun tractament d'aquests repositori de CCB? Algun tractament de quan termini s'ha de conservar les còpies autèntiques en CCB? Sí. Això ens ho... A veure, sí, tenim un repositori de còpies autèntiques i aquest repositori és un repositori que la seva missió és que tu puguis recuperar aquesta informació, ja sigui internament com a empleat públic durant un temps pactat o, evidentment, des de seu electrònica per part del ciutadà. Però és un repositori amb aquesta funcionalitat, poder ser consultable des de fora. Però no és un repositori amb el que no compleix tot el tema de la gestió documental. El que s'ha de fer és aquests documents que han de formar part d'un expedient electrònic s'han de baixar als nostres sistemes de gestió. És com hem de funcionar. Com si fos amb el paper igualment. Tu tindries amb aquell expedient en paper la còpia autèntica que necessitessis, no? Pues aquí seria igual. No, això ho faré després, èmfasis, que una cosa són les eines i una altra cosa són la nostra gestió. I els nostres documents, els nostres expedients no han d'estar amb aquestes eines, han d'estar amb els sistemes de gestió, amb els tramitadors o, faig una passa ja més posterior per després explicar-la, o amb els nostres gestors documentals, ¿vale? O el nostre gestor documental, l'Aresta. ¿Vale? I així ho deixo apuntat perquè després us explicaré què és. Alguna pregunta més? Una pregunta formulen des dels Serveis Territorials de Lleida de Territori i Sostenibilitat. Venga. Diu si està pensat el perfil i nombre dels funcionaris habilitats per a còpia autèntica i si es té idea de quan estaran a disposició aquesta llista de funcionaris habilitats. Doncs, com he comentat, s'està pensant en aquesta infraestructura de registre d'habilitats, perquè registre d'habilitats, en alguns punts de la llei, no només cal que s'incorporin aquells funcionaris habilitats per fer còpies autèntiques, sinó, diu la llei també, aquells que estan habilitats per recollir les compareixences del ciutadà, per recollir les representacions a putactes. Hi ha diferents parts de la llei on requereix l'habilitació específica d'un funcionari i se suposa, s'interpreta, que aquests funcionaris hauran d'estar en aquest registre de persones habilitades. S'han barrejat, s'estan treballant en diferents fórmules, des de que tota la gent que està a registre es faci una resolució general per habilitar-les a estar en aquest registre o a ser persones funcionaris habilitats per fer aquestes actuacions. S'està barrejant també automatitzar els sistemes com tenim nosaltres ara, com hem comentat. Ara no hi ha cap funcionari que actualment pugui signar una còpia autèntica amb el nostre sistema perquè s'està fent a través de l'actuació administrativa automatitzada. Pues també seria una solució viable que hi hagués aquesta formulació de fer-ho tot a través d'actuacions automatitzades i no pas manuals. En principi no està previst i no hi ha un criteri clar. Vull dir, us ho he comentat, s'estan treballant en diverses fórmules i hipòtesis. Hola, bon dia. Bon dia. Un parell de preguntes. La primera seria, tot això que explicàvem de les còpies autèntiques, podem dir que ja està en vigor des de l'entrada en vigor de la llei, des del 2 d'octubre del 2016. Sí? Sí. Val. Llavors, un cas pràctic, per exemple, el ciutadà que va a una oficina habilitada d'un departament i presenta un recurs, amb aquest, un escrit de recurs i l'acompanya de determinats documents. Uns documents són originals i altres còpies. Ell, per a la seva tranquil·litat interna, demana, sisplau, compulsi-m'ho tot. La persona que l'atén li diu, jo li puc compulsar els documents que són originals. Uh-huh. Dic, però les fotocòpies no les puc compulsar. Clar, el ciutadà diu, és que clar, després no vull que em trobi, que em diguin que jo no he aportat aquests documents
perquè sí. Clar, no queda registrat tot plegat. Llavors, clar, la meva pregunta és si això ja ha entrat en vigor des del 2 d'octubre del 2016, seria correcta la resposta que li donen la persona del registre? Aviam, perquè, la llei estableix que cal fer còpia autèntica de, diu, qualsevol document que porti el ciutadà i hagi de ser incorporat en l'expedient administratiu. Literalment, no sé si exactament així, però sí, la literalitat s'estableix d'aquesta manera. Qualsevol document. És a dir, si jo vull aportar la foto de la meva filla, doncs possiblement tinc el dret a portar-la, no? I la llei diu que s'ha de fer en forma de còpia autèntica. Posem, no? Realment, a hores d'ara, la nostra eina ja ens permet, em sembla que ja està l'evolutiu, ja està fet, m'equivoco? Doncs ja podem establir si aquell document que ens ha presentat és còpia o és original, amb la qual ja tenim tota la informació. Si em vol presentar una fotocòpia, me la presenta, li faig una còpia autèntica i la introdueixo a l'expedient, la passo a l'expedient, que ja constarà la seva condició i tindrà els mateixos efectes que l'original, en tot cas. No? Per tant, la resposta que rep en teoria d'aquesta oficina habilitada del departament, i parlo d'un cas real, no seria correcte. Quan diu, no s'hauria de fer, clar, exacte. Perquè la resposta que diuen és que no tenim encara els mecanismes per implementar tota aquesta situació. Clar, nosaltres, d'alguna manera, tranquil·litzant el ciutadà, preguntem de dir, bueno, en tot cas aquest senyor podrà visualitzar a través del sistema electrònic d'accedir en el seu expedient electrònic doncs que, si està tota aquella documentació que va aportar en el seu moment. Però resulta que tampoc no hi ha... l'expedient no està... informatitzat, automatitzat per poder consultar-se. Que també hauria d'estar en vigor des del octubre del 2016. Sí. Per tant, podríem dir que estem davant d'una situació que encara... Aviam, si evidentment el ciutadà, la primera reflexió és el ciutadà necessita portar aquests documents, els tinc a disposició, clar. És la primera reflexió que se li pot traslladar al ciutadà. Escolti, vostè té dret a no aportar aquests documents perquè jo ja els tinc a disposició o perquè jo ja els puc recabar per altres sistemes d'interoperabilitat. Aquesta seria la primera. Però si el ciutadà vol presentar-lo, la forma més adequada seria a través d'una digitalització conformada, una còpia autèntica per poder introduir en l'expedient. I en aquestes ja ens quedaria constància de quin tipus de document ens ha portat. Vale. Per tant, llavors també podríem dir que tots els expedients que se gestionen des de l'administració de la Generalitat també haurien d'estar ja en format electrònic, que jo podria tenir com a ciutadà l'opció de poder-ho mirar electrònicament entrant a la seu. Ara per ara no tenim aquesta possibilitat, ara per ara el que tenim a disposició a la nostra seu electrònica, com ens ensenyarà la Mònica, és aquells tràmits que nosaltres estem elaborant en electrònic, és a dir, l'administració actualment no té a disposició tots els expedients perquè en qualsevol moment, com diu la llei, els pugui consultar. Vale. Estem en aquest procés, no? Estem en el procés d'aconseguir-ho. En el cas d'aquí, el que sí que ens podrem imaginar ara, com un ciutadà, quan em demani accés i còpies de l'expedient administratiu i jo li puc oferir en electrònic i dir-li, escolti, vol que ho tramatem en electrònic, doncs et puc plantejar, posar a disposició, notificant-li. A través de l'Inotum li pujo a la seva carpeta de notificacions i des d'allà podrà recabar-ho, no? Amb una notificació que no tingui efecte, senzillament notificant-li, donant-li resposta al seu requeriment d'accés a la documentació. Seria una fórmula, com us he dit, de posar a disposició i donar compliment en el dret d'accés en l'expedient de l'administrat. La segona pregunta seria, quan es diu que el ciutadà no té l'obligació de portar aquells documents que l'administració, que estiguin en poder de l'administració, a part dels que hagi elaborat la pròpia administració, quan parlem d'estar en poder de l'administració, fins a on estenem els tentacles? Totes les administracions. Però administració de la Generalitat, local, de l'Estat, qualsevol comunitat autònoma. Però clar, evidentment he d'identificar, no? Diu, escolti, això que em demana jo ho vaig aportar quan vaig voler participar en un procés de concurrència competitiva. La llei diu que has d'establir la data, hora i òrgan davant el qual vas presentar aquell document, perquè sigui fàcil per l'administració recabar... Hora també? Bueno, hora, perquè el registre porta normalment l'hora. El registre electrònic ja va, ho diu des del punt de vista del registre electrònic. Perfecte, gràcies. Jo una pregunta ràpida. En relació als dies hàbils i inhàbils, i fins que no es publica aquest llistat a la seu... Ja està publicat, eh? Els dies hàbils i inhàbils. Els dies hàbils i inhàbils estan publicats. El que hem fet és, el que està publicat és que a efectes de còmput de terminis estarà el que disposa l'ordre de treball anual que estableix els dies festius i que seran inhàbils els dies festius. Aquesta és la informació que hi ha ara. La publicació que jo em referia és una publicació on s'especifica que aquesta informació és els efectes de l'article 31, de l'article 30.1.
no? Que, ai, perdó, del 31.6, que diu que la seu electrònica ha de publicar específicament i que d'alguna manera explicar que aquests dies hàbils o inhàbils li treuen a l'efecte de l'article 30.6 que dèiem que eren aquells on es consideraven, es podia considerar hàbil o inhàbil en funció de la localitat de l'òrgan o de la persona interessada. Per exemple, si se t'acaba el termini un dissabte, per exemple, en tramitació electrònica, aquest termini passaria al dia... Si el fas a través de la seu electrònica i aquell dia és hàbil, clar, pensem que els dissabtes són inhàbils a efecte de còmput del termini, però per a presentar a la seu electrònica aquell dia és hàbil. Per tant, la presentació és correcta. És a dir, els dies inhàbils, bàsicament, de la seu electrònica són els dies festius que són comuns a tot l'Estat. El dia de Nadal, el dia de Sant Esteve, bueno, aquests dies que són, únicament són aquests dies. Per tant, si algú presenta un document al registre electrònic amb un dia hàbil per a la seu electrònica, aquell document s'ha presentat amb un dia hàbil a tots els efectes. D'aquí una mica l'obligació de l'administració davant aquesta dificultat, no?, de veure és hàbil, no és hàbil, l'administració ens requereix perquè li comuniquem al ciutadà si efectivament el seu tràmit l'ha fet amb un dia hàbil o inhàbil per la determinació dels dies ad quo que tenim l'administració per iniciar el procediment. Bueno, tenemos una última pregunta, perquè si no... Sí, sí, espera un moment que porten el micro. No, és el ciutadà que té el dret a elegir el canal, si és electrònic o és en paper. En el cas que sigui un professional o un despatx d'advocats, sí, a mi em sembla que està obligat a fer-ho electrònicament. Sí, és que, aviam, com hem comentat, són quatre sessions, la primera vam tractar aquest tema. No, no, però jo no... el que a mi m'ha passat com a instructora, sí, és que, malgrat ser un despatx, me n'han presentat en paper. Sí. I jo com a instructora l'he acceptat en sí, paper. Sí, això ho vam explicar en la sessió anterior, ho reitero una mica, perquè jo ja sé que hi havia molta gent que no va venir a l'altra sessió i hi ha coses per això que m'ha semblat interessant repetir i hi ha coses que ja no hem repetit perquè si no s'acabaria mai. El tema de l'obligatorietat. Nosaltres hem entès que l'obligatorietat dels col·lectius de l'article 14, i hi ha la nota interpretativa aquesta que us he fet referència, hi ha una part d'aquesta nota que parla d'aquesta obligatorietat del canal electrònic als subjectes de l'article 14, doncs vam entendre que s'interpreta que fins al 2 d'octubre del 2018 no podrem obligar els subjectes de l'article 14 a comunicar-se amb nosaltres electrònicament. Atès la disposició addicional quarta que estableix que cal mantenir aquests canals fins que no entri en vigor els articles relatius al registre electrònic. En aquest cas, un col·legiat, una persona jurídica que presenti qualsevol document en presencial, ara nosaltres interpretàvem que caldria admetre'l fins al 2 d'octubre del 2018. Vale. Gràcies. Bueno, doncs fins aquí la primera part de la sessió. Ara doncs, fem aquest petit descans i a 3:15 de 12...